Hola a totes i a tots, sóc Jordi Ballester i estic ací per a convidar-vos a que vingueu al Teatre Rialto a veure l'obra de Icària, de Pasqual Alapont, dirigida per Pepa Miralles, ajudada, molt ben ajudada per Yolanda García, i amb un repartiment de luxe, que està Pepe Mirabete, Pep Sellers, Gemma Miralles i jo mateix. Estem fent una obra de Pasqual Alapont, com vos dic, que és un thriller, en el qual no vos vull desvetllar moltes coses, però sí que vos posarà contra l'espasa i la paret i vos farà reflexionar realment fins on esteu disposats a arribar per a aconseguir allò que creu que és millor per a la societat. En una societat en la que estem avui en dia, que està molt abocada als límits per tota la pandèmia i per tot el que estem vivint, Icària és una comèdia, thriller, d'intriga que ens posa a tots els límits. El personatge que jo interprete és Tim Bauer i seria dins d'este conglomerat la representació de la visceralitat que pot arribar a ser molt cruel en contraposició a altres personatges. Espero que vingueu, que vos agrada moltíssim i vos esperem en el Rialto. Un beset a totes i a tots.